Gol. Del Barça al Camp Nou. El Barça que va per feina, encara no s'havia jugat ni un minut al partit. Passada en profunditat a l'interior de l'àrea per Gavi, que apareix en una zona on no el detecten els defenses. Aixeca el cap al migcampista del planter i li diu a Ansu: et regalo el gol perquè puguis marxar amb un bon record del vell Camp Nou. Gol del Barça, gol del 10, gol d'Ansu. Barça 1, Mallorca 0. Gol d'Ansu Fati al Camp Nou. El Barça que estava jugant molt millor que el Mallorca, el Barça que estava trobant espais, els jugadors de Xavi que avui sí han sortit a fer un bon partit, a competir. És evident que volen que l'últim marcador de la història del vell Camp Nou sigui una victòria pel Futbol Club Barcelona, i es nota des dels primers instants amb un protagonista clar, que és Ansu Fati. Rep una pilota Alba la posa a l'extrem per Ansu. Ansu encara la seva parella a la vall, la posa per De Jong. De Jong, Lewandowski el primer toc des de l'interior de l'àrea. Carmelet per Ansu, que marca el segon. Gol del Barça, gol d'Ansu, 24 de la primera. Barça 2, Mallorca 0. Gol del Barça, gol de Gavi. Ho havíem anunciat fa una estona, el Barça buscava el tercer per terra, mar i aire. Doncs finalment Gavi, que caça una pilota a l'interior de l'àrea del Mallorca. Gardela descomunal, el jugador del planter, i Barraca. 25 de la segona part al Camp Nou i a la sintonia de RAC1. Festa grossa del barcelonisme per acomiadar el vell Camp Nou. Barça 3, Mallorca 0.